quan comencen a sonar les gralles d'aquest intent vàlid de 3 de 8. Quarts col·locats en aquest moment. Els veuen aquí a la part superior de les seves pantalles. I el pis de 15, que comença a arribar a l'esquena del pis immediatament inferior a el que ocupen aquest 3 de 8. Un castell que no ha de presentar problemes als castellers de Vilafranca, sobretot després d'aquesta moral que han agafat amb aquest 4 de 9 amb folre i torre de 9 folre i manilles. Tercera ronda dels castells de Vilafranca, que clauran d'aquesta manera la seva, a l'espera del Pilar, la seva participació a la primera jornada de la Festa Major. Veiem a la part dreta de les imatges els administradors que estan mirant expectants aquest 3 de 8 dels castellers vilafranquins, que en aquest moment arriben a col·locar els dosos. El castell que no està presentant cap dificultat, més enllà de les lògiques que pugui suposar un castell de la importància d'un 3 de 8, que recordem que, tot i el boom casteller que hi ha actualment, doncs no deixa de ser un castell d'una certa dificultat. Toc d'aleta i castell carregat per part dels castellers de Vilafranca, que inicia el seu descens. S'haurà de treballar, sembla, una mica. Atenció, el tremolí a l'hora de sortir al punt de dalt. Res que no es pugui defensar, però en qualsevol cas hi ha hagut un moment de una certa preocupació a l'hora de descarregar aquest castell, que finalment no presentarà cap problema per ser completat. Hi ha hagut un moment d'allò que dèiem, la importància que té sempre un 3 de 8, doncs que s'ha hagut de defensar per part dels components de tot el tronc, però, com es pot veure, els castellers de Vilafranca que tancaran de manera brillant la seva participació a l'espera, com diem, dels pilars, la possible, suposem que potser un pilar de 7,